aquesta jornada és una jornada amb un caire diferent, és una jornada de retrobament després de moments molt complicats com a comunitat, com a professionals, com a persones, en la que hem après molt com encarar aquests reptes pandèmics i tot aquest aprenentatge l'hem de saber integrar en aquesta recuperació d'activitat en la que estem immersos. Bé, la jornada del Vents d'avui, el que treballem per una banda és aquest model de transformació dintre de l'atenció primària, com volem evolucionar després de la Covid, i per una altra banda la força que tenim treballant amb altres nivells assistencials, com tots junts podem donar resposta a les necessitats que tenen els pacients. Penso que d'aquesta manera, no? Estem treballant doncs, per posar el pacient al centre i per treballar tots plegats per aconseguir aquesta fita. Hem de sortir endavant amb els professionals ben cuidats a través de projectes de xarxa de suport mutu, perquè cuidant els professionals també cuidem a la comunitat.